Fundació Tots Units és una entitat sense ànim de lucre que treballa lluitant contra l'atur, compromesa amb les persones desocupades de les comarques de Castelló. Els orígens de la Fundació es remunten a l'inici dels anys 80. La situació de crisi i atur va generar la creació de les comissions de solidaritat amb els aturats, en els quals moltes persones, voluntaris de Càritas, associacions i moviments de la diòcesi de Sogorb-Castelló, van emprendre accions per tal de pal·liar el patiment de moltes famílies amb gestos de solidaritat econòmica i inicis de projectes de promoció. Los inicios de la Fundación Tots Units se deben fundamentalmente a la iniciativa del obispo de entonces, don José María Cases de Ordal. Desde el principio de la fundación era voluntad del obispo Cases y de los equipos que entonces estaban en Càritas diocesana y en la pequeña y mediana empresa de Castellón, que esta conjunción de personas y entidades propiciaran un empleo para aquellas personas más vulnerables, para aquellas personas más excluidas, para aquellas personas que tenían muy difícil poder insertarse en el mercado laboral. Durant més de 2 dècades, la Fundació ha promocionat milers de persones aturades i els ha oferit processos d'inserció sociolaboral adaptats a les seues necessitats. Els objectius de la Fundació són clars. D'una banda, ajudar les persones i famílies afectades per l'atur. D'altra, promoure accions per tal de facilitar la inserció social i laboral de les persones en situació de dificultat social. Això s'aconsegueix creant i promocionant llocs de treball, mitjançant empreses d'inserció i altres activitats de l'economia social i solidària. Durant aquest any passat, 2015, s'han atès a més de 500 persones i en els 25 anys d'existència de la Fundació, a més de 4.000. Bueno, Fundació Tots Units, que nace fundamentalmente para dar respuesta a las personas paradas, a las personas que tenían dificultades serias para encontrar trabajo, actualmente tiene una serie de servicios, ¿no? Uno de ellos es la acogida, acoger a la persona que viene buscando empleo y orientarla, pues porque muchas veces están cansados de dar vueltas y es necesario pues hacer una buena acogida y una buena interlocución con ellos. Tenemos una segunda tarea muy importante que es la formación. Tenemos cursos de formación, pero no son unos cursos de formación al uso. Entendemos que el protagonismo de la persona en el trabajo que va a desarrollar, en que él sea consciente del proyecto que quiere hacer, en las dificultades que tiene para buscar trabajo, en cómo se puede capacitar mejor y tener unas mejores competencias para realmente ser más competitivo en el mercado laboral, porque está siendo muy duro. També s'han realitzat programes de formació prelaboral i professional per tal de facilitar l'aprenentatge d'un ofici a través d'una formació teòrica i pràctica en condicions similars a les d'una empresa. Un dels fonaments bàsics de la Fundació Tots Units és el servei de recollida de mobles i electrodomèstics a domicili. Durant aquests 25 anys s'han recollit més de 8.500 tones de paper i cartó, més de 10.000 tones de tèxtils, més de 350 tones de voluminosos, més de 1.500 tones de RAEs, aparells elèctrics i electrònics, més de 40 tones de piles, més de 65 tones d'altres materials. En el conegut rastro es pot trobar roba recuperada, mobles, frigorífics, rentadores i altres objectes. Requereix una menció especial un dels grans assoliments de la Fundació Tots Units, la creació de Reciplana Recuperacions. Aquesta empresa d'inserció, registrada com a tal des de l'any 2011, realitza una activitat mercantil de serveis que té com a finalitat la incorporació al mercat laboral de col·lectius en situació de desavantatge social o exclusió, mitjançant un projecte de treball que situa les persones en condicions per a millorar la seva ocupabilitat. Reciplana és una empresa d'inserció, és la empresa d'inserció de Fundació Tots Units i el que fem és recuperació de residus, fonamentalment roba, paper, residus d'aparatos elèctrics i electrònics i piles. Però aquesta és la tarea que fem. Sin embargo, l'objectiu de Reciplana, el primer objectiu de Reciplana és la inserció laboral de persones en dificultat social. Mi situación era una situación de desempleo
y por medio de servicios sociales me ofrecieron hacer un curso de textil en la Fundación Tots Units, en el cual yo acepté. El curso duró unos 6 meses y después vieron conveniente que pasara a hacer un contrato de inserción aquí en Reciplana, en el que llevamos desde febrero. La verdad que es una experiencia muy positiva, es algo muy bonito, conoces a mucha gente, aprendes muchas cosas, conoces ropa, marca, moda y la verdad que para mí ha sido fantástico. Actualment, Reciplana forma part de la xarxa social Coopera, una xarxa d'innovació social i ambiental a nivell estatal. La xarxa Coopera és un grup d'empreses d'inserció, cooperatives d'iniciativa social i un altre tipus d'entitats no lucratives impulsades per Càritas que treballa per a millorar la situació de les persones, especialment les que necessiten una altra oportunitat. En principi m'agradaria que la Fundació complirà almenys 25 anys més i tot és que sigui possible. Com serà? Doncs el temps ho dirà i els voluntaris que estem en ella ho diran. Sí que crec que és una entitat necessària per a la tasca social de l'Església i crec que ha de continuar treballant juntament amb Càritas. La Fundació és una entitat de Càritas i per tant hem de treballar de la mà de Càritas i hem de complir la missió de l'Església en la societat per a les persones més desfavorides. El nostre treball, el nostre futur ha d'estar al costat dels més pobres, certament en l'àmbit laboral, però al costat dels més pobres, com ha d'estar l'Església. Amb aquest recorregut i als seus 25 anys, la Fundació Tots Units forma part de les entitats pioneres en l'estat espanyol en l'àmbit de l'economia social i solidària. Entitats que demostren, amb la seva experiència, que és possible fer una economia a la mesura i al servei de les persones. Fundació Tots Units. Senda de Pescadors 1, 12.540 Vila-real. www.totsunits.org. fundació@totsunits.org. Reciplana Recuperacions. Carrer Miralcamp 81, 12.540 Vila-real. www.reciplana.com. info@reciplana.com.